Què tal, Lluís? S'ha reprès la vacunació a tota Espanya amb AstraZeneca, un procés que ara també inclou els col·lectius de treballadors essencials d'entre 55 i 65 anys. A més, pel que fa al personal dels centres educatius, que també reprèn la vacunació aquest divendres, com a novetat, les persones que hagin passat la malaltia durant els últims 6 mesos quedaran excloses. Una informació que els anem a ampliar de seguida, però abans repassem altres titulars que ocupen la nostra actualitat d'aquest dimecres, dia 24 de març. A l'Hospital Universitari de Sant Joan d'Alacant ja han començat les obres d'ampliació del servei d'urgències. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha visitat aquest dimarts les instal·lacions i ha posat en valor la necessitat de reforçar les infraestructures sanitàries en un moment com aquest. Continuem parlant de gastronomia perquè avui es celebra el Dia Europeu del Gelat i precisament les comarques de la muntanya alacantina compten amb una llarga trajectòria en aquest sector. El helado artesano es más que una golosina, es un alimento, porque si nos paramos a ver qué ingredientes conforman cualquier tipo de helado. Comencem pendents de les mesures previstes per a la Setmana Santa i és que el toc de queda a Espanya podria canviar durant els pròxims dies per a aquestes dates. Hem conegut que el govern podria plantejar a les autonomies avançar la restricció de mobilitat nocturna a les 8 de la vesprada, una mesura que afectaria directament a la Setmana Santa per evitar un auget dels contagis i el tret de la quarta onada de la pandèmia. L'avançament del toc de queda seria només una de les mesures addicionals que el Ministeri de Sanitat podria aprovar per a les pròximes vacances. La ministra Carolina Darias ja va avançar el dilluns la possibilitat d'aplicar majors restriccions per a les festes amb l'objectiu de frenar el repunt de casos i evitar arribar a confinaments més severs. No obstant això, també es planteja que aquesta modificació del toc de queda només afecti a la realització d'activitats no essencials. Como quiera que es una hipótesis, pues vamos a esperar la resolución definitiva. Nosotros siempre hemos pensado desde el primer momento que hay que funcionar al compás de los dictámenes de la Administración Sanitaria. El sector turístico ha hecho un esfuerzo muchas veces de autoinmolación para proteger al resto de la sociedad y a estas alturas de la película, la verdad es que podemos esperar cualquier cosa, ¿no? Lo importante es que se acelere el ritmo de vacunación, que se vacune con toda la celeridad y diligencia posible, la mejor política turística del mundo. Com els avançàvem, avui s'ha reprès a tota Espanya la vacunació amb AstraZeneca, un procés que ara també inclou els col·lectius de treballadors essencials en edats compreses entre 55 i 65 anys. España retoma la vacunación con AstraZeneca e incorpora al colectivo de trabajadores esenciales con edades comprendidas entre los 55 y los 65 años, tras el acuerdo alcanzado en el Consejo Interterritorial del Sistema Nacional de Salud. Se retoma la administración de la vacuna anglosueca en estos profesionales menores de 55 años y en población en general, con edades comprendidas entre los 45 y los 55. La campaña de vacunación contará esta semana con más de 940.000 dosis de AstraZeneca, paralizadas en las neveras tras la suspensión declarada el pasado día 15 por episodios trombóticos y una supuesta relación con la vacuna, que no ha constatado la Agencia Europea del Medicamento. También prosigue la vacunación con Pfizer y Moderna en mayores y colectivos con patologías de riesgo. Más de 4,2 millones de personas, el 9% de la población, ha recibido al menos una dosis de las vacunas de la COVID-19, cuyo ritmo se espera acelerar a partir de hoy. Según el Ministerio de Sanidad, los inmunizados completamente, es decir, aquellos que han recibido las dos dosis, superan los 2 millones, el 4,4% de la población. Precisament aquest procés amb AstraZeneca s'ha reprès amb novetats. Pel que fa al personal dels centres educatius que reprendrà la vacunació de nou aquest divendres, com a novetat, les persones que hagin passat la malaltia durant els últims 6 mesos quedaran excloses. La Conselleria d'Educació ha enviat als centres un full informatiu que han d'omplir els docents que es vacunaran a partir del divendres. Aquesta és diferent a la que van haver d'omplir la setmana passada quan es va suspendre la vacunació. D'aquesta manera, s'assenyala que no es vacunarà als docents que hagin pogut passar la Covid-19 en els últims 6 mesos. A més, el full informatiu detalla els efectes secundaris que es poden patir després de la vacunació.
S'advertís que es poden presentar de manera lleu durant 2 o 3 dies amb símptomes com febre lleu, cefalees, dolors musculars, fatigues o nàusees, i es poden combatre amb antipirètics i analgèsics. Una altra de les novetats és que s'aconsella acudir a un servei sanitari si es presenta símptomes com dificultat per a respirar, dolor en el pit, inflor o dolor en un braç o una cama, mal de cap intens i persistent, visió borrosa o doble o múltiples hematomes xicotets. En aquesta mateixa línia hem conegut que la vacuna valenciana contra la Covid-19 que està desenvolupant el CSIC podria convertir-se en una de les millors del món. Es tracta d'un sèrum que s'administraria mitjançant un esprai nasal i que podria garantir protecció contra el virus i eliminar la transmissió. El viròleg Luis Enjuanes, el valencià que lidera el desenvolupament d'una de les 3 vacunes del CSIC contra el coronavirus, ha anunciat que el seu vial podria estar preparat dins d'un any. També ha insistit en els avantatges que tindrà la seva vacuna, ja que serà d'administració intranasal, prestarà protecció contra les variants de la Covid-19 i no sols oferirà immunització als vacunats, sinó que impedirà que aquests transmeten el virus, a diferència del que ocorre amb les vacunes de la Covid-19 que actualment hi ha en el mercat. I la Conselleria de Sanitat també ha actualitzat el protocol de mesures de protecció contra el coronavirus que s'han de prendre als centres educatius. L'adaptació del protocol destaca i detalla com ventilar de manera correcta els espais educatius. A més, explica que en el cas que un menor no puga usar la mascareta per alguna de les excepcions previstes, s'intensificaran la resta de les mesures de prevenció. El document aprofundeix a si mateix en l'ús correcte de les mascaretes a partir de 6 anys i les recomana entre 3 i 6 anys. També s'inclou com a novetat l'ús de mascaretes quirúrgiques o FFP2 en el professorat quan s'atenga l'alumnat que no usa mascareta o amb necessitats especials. En relació a l'activitat física i esportiva fora de la jornada escolar, el nou protocol permet participar en activitats esportives grupals i en entrenaments esportius, amb un màxim de 4 persones en grups estables i evitant els contactes amb altres grups, sempre a l'aire lliure o en instal·lacions obertes. Així mateix, possibilita realitzar únicament dinàmiques esportives individuals i sense contacte físic que preserven la distància de seguretat entre els esportistes participants. S'incideix així mateix en què les activitats esportives grupals i els entrenaments esportius es desenvoluparan, en tot cas, sense públic. L'objectiu de totes aquestes mesures és que els entorns escolars continuen sent segurs. A l'Hospital Universitari de Sant Joan d'Alacant ja han començat les obres d'ampliació del servei d'urgències. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha visitat aquest dimarts les instal·lacions i ha posat en valor la necessitat de reforçar les infraestructures sanitàries en un moment com aquest. Arrancan las obras de servicio de urgencias del Hospital de San Joan de Alacant, unas labores que permitirán la incorporación de 50 camas y 8 sillones. Y sobre todo lo que se trata es de que en ese momento en el que se llega al hospital se pueda tener la suficiente cobertura desde la perspectiva de lo que son los medios, por supuesto profesionalmente ya lo están, para que se pueda actuar con la mayor eficacia posible. Puig también ha hablado de las restricciones actuales, unas medidas que podrían remitir a partir de las vacaciones de Pascua. Si continuamos cumpliendo, si pasamos estos días de Semana Santa, que son complejos, complicados por la movilidad que hay, estoy convencido que más pronto que tarde podremos levantar las restricciones, porque no es voluntad de nadie mantener las restricciones. Sabemos que eso genera muchos problemas económicos. Eso sí, dependerá de la incidencia y también de las vacunas. En menos de 24 horas se reanuda la de AstraZeneca en la comunidad, inyección que el presidente ha defendido como segura. Tenemos que confiar con la Agencia del Medicamento Europeo, con la Agencia del Medicamento Española y en base a los criterios científicos y al trabajo de los expertos, cada sector de la población se le tiene que administrar una vacuna. Tras la conclusión de los ensayos de la rusa Sputnik, Ximo Puig ha insistido también en la necesidad de aprobar más vacunas, dejando de lado otras acciones geopolíticas, decisión que explica tiene que estar supeditada por la Agencia Europea del Medicamento, siempre y cuando sean seguras. Y el que van a ver a continuación es el momento en el cual Amparo Navarro, la nueva rectora de la Universidad de Alacant, prenia posesión del càrrec. Es tracta d'un fet sense precedents en les 4 dècades d'història de la institució.
Promet complir fidelment les obligacions del meu càrrec en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Este era el momento en el que Amparo Navarro tomaba posesión como rectora de la universidad, un hecho sin precedentes en las cuatro décadas de historia de la institución y que Navarro afronta como un gran reto. La participación en la vida pública no debe basarse solo en asumir un cargo, sino en contribuir a mejorar nuestras funciones básicas en la sociedad, lo que en definitiva caracteriza el servicio público que prestamos: la educación superior, la investigación, la transferencia de conocimiento y la extensión universitaria. Tras 6 equipos rectorales, llegó el momento en el que la Universidad Alicantina es dirigida por una mujer. Un nuevo avance en la igualdad en un momento en el que ya hay más rectoras que rectores en la comunidad. Hoy, por tanto, es un buen día para recordar que hasta 1910 las mujeres no pudieron estudiar libremente en las universidades españolas. O que hasta 1930, con Olimpia Arocena, no hubo ninguna profesora universitaria en la Comunidad Valenciana. Algún día, en este mismo Paraninfo, alguien recordará que 2021 fue el momento en que una mujer fue por primera vez rectora de la Universidad de Alicante. Profesora de Derecho Tributario y con una lección más que aprendida que ha convertido en su máxima. Los estudiantes no son clientes de una empresa, son beneficiarios de un servicio público. Servicio que pretende conseguir rentabilidad social y no económica. Además de reclamar más financiación, la ya nombrada rectora ha insistido en la necesidad de formar parte de la solución para salir de la crisis y conseguir captar fondos europeos, una propuesta que recibe el apoyo del presidente de la Generalitat. Tener la hoja de ruta adecuada, desde luego hay que contar con las universidades. Al acto han acudido autoridades como el alcalde de Alicante o el presidente de la Diputación, Carlos Mazón, y donde no se ha querido perder la oportunidad para reivindicar la vacunación también en los docentes universitarios. Desde que va a comenzar la pandemia son moltes les persones que abans utilitzaven el transport públic i que ara preferixen el transport privat. A València els usuaris d'autobús, metro i tramvia han minvat a menys de la meitat. La pandèmia ha provocat que es desplomi el nombre d'usuaris que utilitzen el transport públic. Es prefereix el transport privat. Aquesta parada d'ací en el centre de València hauria d'estar plena en hora punta, però tan sols s'han passat per ací 2 persones en mitja hora. Els passatgers que van usar metro i autobús en 2020 a València han minvat a més de la meitat. Una pèrdua d'usuaris que s'ha agreujat enguany. Tenim un 60% de baixada, com hem comentat. De gener i febrer. Març encara no s'ha acabat i aleshores no tenim els números definitius. Les causes són aquestes, de reducció de l'activitat i les restriccions que s'han fet per part de les autoritats per contindre la pandèmia. Si recordem, fins a les 6 de la vesprada podien estar oberts els comerços, estaven tancats tots els bars i els restaurants i a més hi ha una baixada considerable de l'activitat econòmica. L'EMT de València xifra les pèrdues en 27 milions d'euros. Per a fer front al dèficit, l'EMT espera rebre ajudes estatals. A més, es preveu que durant 2021 s'agreuja el deute. L'any 2021 ho donem per perdut. A partir del 2022 podem anar recuperant, però no serà tan fàcil perquè la recuperació econòmica no serà tan ràpida i aleshores si no se recupera l'economia, no se recupera l'activitat, no se recuperarà les persones que se mouen per la ciutat. A més de l'aturada de l'activitat, el treball i les restriccions, la majoria dels ciutadans tenen por, consideren insegur el transport públic i preferixen no prendre'l per a no exposar-se al contagi de coronavirus. Tal com està avui el tràfic, crec que és el millor. No lo necesito. Puedo andar, me desplazo caminando en bicicleta. Pero no soy muy partidario en esta situación de utilizarlo. Pues esta situación de pandemia, de que nos tenemos que distanciar unos de otros, pues es cuando es por lo que utilizo menos. Una percepció de risc equivocada, segons els estudis epidemiològics. Hi ha un estudi internacional de la Unió Internacional del Transport que diu que hi ha menys de l'1% de possibilitat de contagiar-se en els autobusos. A més, a València s'han destinat 5 milions d'euros a tasques de desinfecció i neteja i 1 milió al sistema de control d'aforaments. També s'han contractat a 120 auxiliars Covid per a informar i controlar el compliment de les normes. Tot perquè el transport públic siga segur i puga ser
el principal mètode de transport. A la Vall d'Albaida, la localitat d'Ontinyent ha posat en marxa un servei de préstec de bicicletes elèctriques. Es tracta d'una iniciativa pionera a la nostra comunitat i també de la tercera localitat de tota Espanya en instal·lar aquest servei. Ontinyent és ja la primera ciutat de la Comunitat Valenciana i la tercera d'Espanya amb servei públic de préstec de bicicletes elèctriques dins del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible. Ontinyent avança així cap a un model de ciutat més sana. Després de molt de temps de treball i després de perdre moltes hores de son, trobarem la solució al foment de la mobilitat sostenible. Feia temps que veníem parlant de la necessitat de comptar a Ontinyent amb una espècie de valent-bici, per dir-ho d'alguna manera, no? Però sempre ens trobàvem amb la mateixa pedra. Era la dificultat orogràfica que Ontinyent entranya, la dificultat que suposo que un poble com el nostre, que està ple de costeres, permeta d'una manera fàcil i còmoda l'ús de la bicicleta. I, per tant, d'ahir que ja hem apostat per un servei de bicicletes elèctriques i que, per tant, ha suposat un esforç per a l'Ajuntament d'Ontinyent que esperem que també la gent sàpiga aprofitar al màxim. Un servei que permet salvar les dificultats orogràfiques i que, a més, té un cost quasi gratuït per als usuaris. El que hem volgut, sobretot, és que el cost del servei mai fora un problema per a tirar-se endavant i agafar la bici, perquè estem parlant de que al cap i a la fi la primera mitja hora és gratuïta i la primera hora val 50 cèntims, en la qual crec que ningú, per el tema econòmic, va deixar de gastar la bicicleta. En concret, es compta amb 57 bicicletes estacionades en qualsevol dels 14 punts d'aparcament habilitats. 57 bicicletes elèctriques, 4 estacions fixes, que són com esta, i que són on les bicicletes es carregaran, i 10 estacions virtuals. Les 4 estacions fixes estan situades a l'Avinguda Almansa, a l'Avinguda Albaida, a l'aparcament de Paduana i a la universitat, perquè consideraven que era un punt clau per a potenciar aquesta mobilitat dels universitaris que estan vinguent a Ontinyent i aposten per la nostra universitat. Una vegada te dones d'alta, tindràs accés a una plataforma. En aquesta plataforma podreu detectar la disponibilitat en cada aparcament de bicicletes. Això és molt important perquè així les persones puguen saber on poden deixar-la i on poden arreplegar-la. El servei nomenat Desplaça't en bicicleta elèctrica per Ontinyent s'inclou als objectius de l'estratègia EduSí per a la inversió dels fons europeus FEDER i s'articula a través del web www.ontibici.com, on es pot accedir a tots els detalls sobre com accedir al seu funcionament. Continuem ara a la comarca d'Esports. La brigada del Pla Emerge de Villores està treballant ara en unes actuacions mediambientals importants per a la localitat. L'objectiu és la recuperació d'alguns dels camins rurals de la zona. La brigada Emerge està executant tasques de desbrossa en diferents pistes i camins de Villores. Gràcies a aquest programa d'ocupació, no només s'han pogut fer diferents actuacions mediambientals al municipi, sinó que també s'han contractat 4 persones durant mig any que fins al moment estaven desocupades. Vam demanar l'ajuda de l'Emerge ara l'any 2020 i bueno, gràcies a este programa d'ocupació de Labora s'ha pogut contractar una brigada de 4 persones que bueno, s'encarreguen en la neteja de pistes i camins i també pues, en la neteja del monte d'ací del terme de Villores. Amb el treball de la brigada Emerge, Villores també ha pogut recuperar l'antic camí que uneix la localitat amb la Torre del Senyor, sortint des del cementeri, passant per la bàscula fins a arribar al mas. El programa d'ocupació és de 6 mesos i ja el proper mes d'abril ja s'acabarà el contracte d'aquestes 4 persones. I bueno, s'han anat fent diferents actuacions i aquesta última actuació que s'ha fet ha sigut la recuperació del camí antic de Villores al mas de Torresinyó. Per a municipis com Villores, comptar amb una brigada forestal és molt important, ja que afrontar feines mediambientals com aquestes suposa un cost molt elevat que en moltes ocasions els consistoris no poden assumir amb fons propis. Ara els parlem de Piper. És el primer gos turista i influencer i ha estat a Morella. A més de 100.000 seguidors a les seues xarxes socials, aquest turista caní vol donar visibilitat als problemes que suposa viatjar amb una mascota.
El gos turista més popular de l'estat espanyol ha arribat a la capital d'esports per gravar un vídeo promocional del municipi com a destí dirigit a mascotes. I és que viatjar amb una mascota a voltes pot ser molt difícil, i per això Piper està donant la volta a tot l'estat per promoure aquest tipus de turisme. Una tendència creixent que pot ajudar el sector a tornar a créixer quan acabe la crisi sanitària. Piper és el primer perro turista que ha dado la vuelta a España con un objetivo, que pasemos del perros no a perros educados bienvenidos. Todo nace estando en San Sebastián, de donde somos nosotros, donde es muy fácil poder ir a comer a un restaurante, entrar en una cafetería, incluso coger el autobús urbano con tu perro de compañía. Visto esto, pensé, ¿por qué no dar la vuelta a España y ver cuáles son los mejores ejemplos de integración de los perros de compañía en el día a día de las personas? Y lo contamos a través de las redes sociales y del blog Piper on Tour, donde Piper ya tiene más de 100.000 compañeros de viaje. Després d'haver recorregut més de 70 destins icònics del nostre país, Piper ha escollit Morella per a poder passar uns dies, ja que en la ciutat es permet l'entrada al castell amb gossos i també alguns establiments. Hemos venido a grabar a Morella un vídeo para promocionar este destino entre esos más de 100.000 seguidores que tiene Piper y que quieren viajar con su mascota, porque tiene Morella un castillo pet friendly, es decir, un castillo que se puede visitar con tu perro educado, y por otro lado también tiene algunos alojamientos y lugares donde se puede comer, como este en el que estamos, Vinatea, y que la verdad es un excelente ejemplo de cómo un establecimiento puede dar la bienvenida a perros educados con sus comensales. Vinatea és un dels pocs establiments on es permet menjar en interiors acompanyats de mascotes. Nosaltres tota la vida hem deixat entrar gossos, no? Venen els clients i pregunten a la terrassa pot estar el gos, i diem sí, inclús a dins, si se porta bé, no hi ha cap problema, si els gossos són educats, i normalment és que porten gossos, pues, solen tindre el gos educat, és que viatgen gossos i cap problema. Ens han demanat, ens han demanat entrecots pels gossos, ens han demanat cabrit pels gossos, sí, hi ha gent que és molt, molt sibarita, que el gos el tenen com un fill, no? Però nosaltres encantats, nosaltres tota la vida hem tingut gossos a la família, tant en meus pares, Diego, i nosaltres ens encanten els gossos i no creen cap problema, normalment ningú client se queixa, i a vegades són més educats els animals que les persones. Des de maig del 2018, Piper ha recorregut més de 30.000 quilòmetres promocionant el turisme amb mascota perquè planificar un viatge d'aquest tipus siga més fàcil per als usuaris. Planificar un viaje cuando se tiene una mascota es más difícil, porque no son tantos los hoteles, por ejemplo, que aceptan perros educados. En España en torno al 20%, pero en Europa estamos hablando de que hay países en los que ya la mitad de los hoteles son pet friendly. Esto nos hace, ¿no? Nos da una idea del camino que todavía nos queda por recorrer. Desde Piper on Tour, con toda esa información que estamos dando de los principales destinos españoles, y hay más de 70, la información de más de 70 destinos, lo que pretendemos es ayudar a millones de personas que quieren viajar con su mascota. Tenemos que tener en cuenta que uno de cada cuatro hogares en España ya tienen perro, pues ayudarles a que puedan viajar y a que puedan, bueno, pues facilitarles la vida a la hora de trasladarse y de conocer este maravilloso país que tenemos. Fins dijous, Piper estarà a Morella i després seguirà amb el seu viatge per visibilitzar tots els destins dog-friendly. A València es contem que el xef Rubén Fenollar ha registrat com a propietat intel·lectual l'arròs que fa amb ostres i or de 24 quirats. L'objectiu d'aquesta recepta és combinar el luxe de l'or i les ostres amb l'arròs. Bueno, pues la idea surge de estar pensando y pensando siempre en elaborar platos diferentes, en este caso el arroz. Yo soy muy defensor del arroz, sobre todo denominación de origen de Valencia. Entonces, pues se me ocurrió de cómo puedo ensalzar más aún nuestro arroz y llevándolo pues a otros límites más allá, ¿no?, de los que conocemos como un arroz o una paella convencional. Entonces, pues se me ocurrió combinar el lujo con oro, con ostras, y bueno, pues tras estudiar la posibilidad de poder comer o digerirse el oro dentro del arroz, se dio el ok y a trabajar. Lo que he hecho es la propiedad intelectual, ¿vale? Para que ese arroz quede, pues digamos que esa idea
quede registrada como que la ha hecho pues, un cocinero valenciano, en este caso soy yo, y que se quede pues patentada. Patente como tal no se puede, porque un patente es un invento y aquí no estamos inventando nada. Esto, el oro se come desde la Edad Media, imagínate, y luego ya los romanos y demás, que esto... Continuem parlant de gastronomia perquè avui es celebra el Dia Europeu del Gelat i precisament les comarques de la muntanya alacantina compten amb una llarga trajectòria en aquest sector. Des de fa 9 anys, el 24 de març és considerat per la Comissió Europea com el Dia Europeu del Gelat Artesà. Aquesta efemèride va ser fixada al calendari per a promocionar aquest producte, comú a la immensa majoria de països del vell continent. En concret, a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, la producció de gelats forma part de la història de cada localitat de la zona i de la seva idiosincràsia. Moltes persones a la muntanya, a la cantina, viuen a dia d'avui del gelat, al que dediquen la seva vida. El Dia Europeu del Gelat Artesà, o Gelato Day, com és conegut popularment, té una doble vessant. Per una banda, es convoca un concurs on cada any un país selecciona quin tipus de gelat i sabor es confeccionarà. En circumstàncies normals, gelaters de tota Europa es concentrarien a Itàlia per a dirimir quin és el millor gelat artesà. Enguany, la selecció corre a càrrec d'Espanya, que ha seleccionat el mantecat. Tot dins d'un concurs que permet als gelaters augmentar la seva carta de sabors. Un reconocimiento por la parte de la Comisión Europea o del Parlamento Europeo a la labor de esos heladeros artesanos que parece que se estaba perdiendo y por lo menos en España últimamente, la verdad, está empezando a resurgir. Nosotros hemos probado en varias ediciones el sabor de cada año, algunos han funcionado, otros no han funcionado, pero tengo que decir que desde hace dos años nosotros incluimos el tiramisú romano, que me acuerdo que fuimos expresamente a Longarone, a Italia, a ver, yo me fui a ver el concurso, a ver cómo se hacía, para ver cómo lo hacían allí, y de allí me traje la idea aquí, lo puse, y de hecho sigue en la vitrina el tiramisú, que es un sabor que se conoce, que es un postre que se conoce sobradamente, pero bueno, sigue ahí. ¿Con este mantecado que vamos a hacer este año? Pues me imagino que lo mismo. Una segon vessant del gelato d'ell és la de visibilitzar el gelat no com a una llepolia, sinó com un aliment en si mateix. Els gelats artesans estan elaborats amb productes de primera qualitat per les mans de gelaters experimentats. Molts d'ells porten tota la vida produint-los perquè coneixen bé l'aport nutricional que faciliten, cosa que aprecien els seus clients. El helado artesano es más que una golosina, es un alimento, porque si nos paramos a ver qué ingredientes conforman cualquier tipo de helado, pues son ingredientes, leche, es azúcar, son frutos secos, es chocolate, que al final alimento llevan. Ayudan al profesional a reinventarse, a buscar a la manera. Y ahora en estos tiempos que corremos con el COVID, este dichoso COVID que nos está matando a todos, pues también nos ayuda. Es otra manera quizás de promocionar un producto, promocionar una profesión, promocionar... Bueno, pues todo ayuda, al final todo ayuda para que podamos seguir para adelante y bueno, pues con las restricciones que tenemos, pero bueno, poquito a poquito, si esto tenemos que pasarlo, ya está, no pasa nada. El sector afronta enguany la seua segon temporada alta amb el condicionant de la pandèmia del coronavirus. Tot i això, aspiren a registrar un bon estiu amb el pilar de la producció artesanal de gelats com a principal valor del sector. Avui acomiadem el nostre espai informatiu a València, aprofitant la celebració de la Setmana de l'Aigua per a contar-vos com funciona el Centre Operatiu de Saneament que gestiona les aigües torrencials de les pluges a València. La prevención de lluvias torrenciales y la posterior gestión del agua almacenada en la ciudad de Valencia. Esta es la función del Centro Operativo de Saneamiento. Esta instalación, encargada del funcionamiento del ciclo integral del agua, funciona en la ciudad de Valencia bajo la explotación de Acciona y vela por el correcto funcionamiento de los sistemas de la red de saneamiento de la ciudad. El centro también es el encargado del correcto funcionamiento de la ciudad en episodios de grandes lluvias, en los que los protocolos establecidos de control son básicos para el correcto funcionamiento. Desde el centro se tiene la capacidad de monitorizar todos los pasos a nivel, motores y bombas encargado del fluido de las aguas, pero los trabajadores que velan por su correcto funcionamiento a pie de calle son muy importantes para que todo funcione correctamente. Fins ací arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recordem que nosaltres tornem demà a la mateixa hora
que, com sempre, tenen tota la informació a les nostres xarxes socials. Gràcies per estar aquí.